Hola gent, sóc aquella que penjava vídeos sobre moda i costura. La Reig, us en recordeu de mi? És setembre, tornada a la rutina, tothom en sabem aquest discurs, la vida comença al setembre i no al gener, així que m'ho he pres una mica en sèrio i dic, vinga va, vaig aconseguir tenir una rutina de pujada. Veurem. També és que fa 4 mesos que no penjo res i em començat a fer una mica de vergonya i dic, ja seria hora, però aquest vídeo s'està fent ara. S'està penjant en el moment que s'està penjant perquè és setembre i setembre vol dir el mes de la moda. I direu, per què? Doncs jo us ho explico a continuació. Resulta que per la indústria de la moda és com el mes més important de tot l'any perquè junten 3 esdeveniments en un mes, que és la sortida de botigues de la pretemporada tardor-hivern de la següent estació, les Fashion Weeks de les ciutats més importants del món i que les revistes competeixen per treure el volum més gran, amb la portada més guai i amb més pàgines, amb més tot. Però anem per parts per entendre-ho millor. 1. Noves col·leccions a les botigues. A veure, tampoc és tan important perquè durant l'any ja va passant aquestes coses, però bueno, és com la tornada al col·le, que la gent té com moltes ganes, ja es té ganes de fred, de noves textures, de nova roba, de gastar calerons, de tenir un nou inici de vida, d'estil i de tot. O sigui, bàsicament es resumeix amb diners. Segon, les Fashion Weeks de les 4 ciutats més importants del món, que està tot comprimit en 20 i pico dies de non-stop, que són, que això llegeixo perquè no m'ho sé de memòria, del 9 al 14 de setembre a Nova York, del 15 al 20 a Londres, del 21 al 25 a Milà i del 26 al 4 d'octubre a París, que són les 4 ciutats com que marquen més tendència encara a dia d'avui, que jo ho discutiria una mica, però bueno. I per allà al mig està del 14 al 18 la de Madrid, que no entenc per què ho fan aquestes dates, perquè ningú li presta atenció, perquè la gent està mirant en aquelles Fashion Weeks. I aquestes dates són tan importants perquè en aquestes passarel·les que es duran a terme durant aquests dies es presentaran les noves col·leccions de cara a primavera i estiu de l'any que ve. O sigui, ara mateix estan desfilant el que es veurà a botigues el 2024. O sigui, això l'únic que vol dir és noves tendències i tot el món de la moda té l'ull ficat allà perquè és el que es portarà i és el que nosaltres acabarem comprant l'any que ve. Quan estigueu mirant aquest vídeo, la de Nova York ja s'haurà acabat, estarà sent la de Londres, així que si teniu ganes com de xerrar una mica sobre les tendències que es veuen, a veure quines prediccions es poden fer a partir de les desfilades, m'ho dieu i preparem algun xulo per comentar-ho. I tercer, el que més em diverteix a mi és la competició aquesta que tenen les revistes de moda entre elles per treure el número més espectacular. Entre elles són revistes com Vogue, Harper's Bazaar, Vanity Fair, Elle, on el que es busca és tenir el tomo més gran, o sigui, amb més pàgines i amb més qualitat, òbviament. Perquè us feu una idea, una revista estàndard d'un mes qualsevol de Vogue no arribaran ni a les 100 pàgines, tindrà menys, depèn del mes, però que el rècord que ostenta és el setembre del 2012 una Vogue de 916 pàgines, o sigui, una locura, amb Lady Gaga a la portada. I tot això ve bàsicament perquè Vogue USA en el seu dia es va voler diferenciar de totes les altres i van dir, doncs al setembre, que és quan comença un altre cop la temporada de moda, anem a oferir una revista que es diferenciï de totes les altres, que tingui més pàgines, que sigui amb més qualitat, amb la portada més espectacular. I les altres revistes bàsicament li van seguir el joc i unes altres s'anaven picant i fins al dia d'avui. I és per aquesta competició que s'ha generat i pel context general de la indústria de la moda que setembre s'ha convertit en el gener de la indústria i les revistes el que pretenen fer és una declaració de les tendències que vindran no tan sols amb moda sinó també amb cultura i amb societat. I és per això que aquests volums es coneixen com les bíblies de la moda perquè el que surt allà és el que es portarà i el que la gent voldrà i per tant les botigues vendran. I si us interessa aquest tema us recomano sí o sí que veieu el documental September Issue, que us deixaré el link a la capseta de descripció d'on el vaig veure perquè no està a cap plataforma i vaig trobar una web random que la tenia penjat i allà on el vaig veure. I bàsicament el que fa és un documental que segueix a Anna Wintour durant els mesos de creació de la Vogue de setembre del 2007, que en el seu moment va ser rècord, amb 800 i pico pàgines, i és molt curiós perquè veus el funcionament de la revista per dins, com discuteixen quines sessions de fotos han de fer, quines fotos van a dins, quines descarten a l'ordre de les pàgines. És una mica com Devil Type, la sèrie, que també és molt guai i tracta una mica això d'una revista de moda. I no sé, em va semblar com molt curiós. Llavors, dit això, ja teniu com les pinzellades bàsiques per entendre el per què és tan important aquest mes de setembre a la indústria de la moda. I ja està, no sé, gaudiu de les Fashion Weeks que queden, que el que veieu allà és el que portarem d'aquí 6 mesos. Adeu!